Molt bon dia a tothom i benvinguts un dia més a Nintendo Hype. Sóc el Rodo i avui us porto el vostre repàs mensual preferit. Sí, senyors, anem a veure amb què ens ha sorprès Nintendo durant el mes de juny. Per cert, aquest és el sisè mes que faig això, així que estem de pseudo-aniversari. Fotem-li junts per arribar a l'anyet. Som-hi! Comencem aquest repàs de manera potent, i és que el dia 1 de juny vam poder veure un extens tràiler del Pokémon Escarlata i Porpra, on vam descobrir nous Pokémon que apareixeran a la regió, el seu nom, tipus i entrades de la Pokédex, i tot això acompanyat de la data de llançament i les portades, el 18 de novembre d'aquest mateix any. He de reconèixer que estic una mica empatxat de Pokémon entre els remakes i el Llegendes Arceus, però de ben segur que no passaré sense jugar-ne la propera edició. La veritat és que els llegendaris molen moltíssim. Aquest any no hem tingut E3, i per a mi i tants altres era un moment molt especial de l'any i on les empreses de videojocs aprofitaven per presentar els seus productes més importants. No obstant, moltes companyies han optat per fer la seva pròpia presentació, i el Summer Game Fest en va ser una. En aquest esdeveniment se'ns van presentar, entre desenes d'altres coses, el DLC de Cuphead, que arriba ja mateix, desenes d'edicions físiques, destacant la de Doom Eternal per la consola híbrida, i Silksong, que va aparèixer novament a l'esdeveniment d'Xbox i Bethesda. Quines ganes en teníem tots i que bonic que es veu, eh? A més, sembla que el joc serà llançat, com a molt tard, al juny de 2023, així que com a mínim tenim una data orientativa. Ara només toca esperar que no coincideixi gaire amb Breath of the Wild 2. El clàssic Flashback està disponible des de fa temps a la Nintendo eShop, i molts el recordareu de manera nostàlgica com un gran joc. Doncs compte, perquè 30 anys després se'ns acaba de presentar la segona part, que també arribarà a Nintendo Switch. El títol d'acció i plataformes no ha presentat data exacta, però sabem que la versió per la consola híbrida no arribarà fins al 2023. I compte, que Flashback no serà l'únic. Ja coneixem el nom de la tercera entrega de Siberia, Siberia The World Before, i tot i que l'aventura gràfica arribarà a altres consoles aquest any, a Switch no ho farà fins al 2023. Esperem que aprenguin el temps que necessitin i surtin uns jocassos ben polits, que de fet, el catàleg d'aquest 2022 ja està molt saturat. Una de les propostes que més va cridar l'atenció als passats direct va ser Neon White, tant pel seu disseny artístic i el seu frenètic gameplay, com per portar el segell d'Annapurna Interactive. Doncs compte, perquè si li vau posar l'ull a sobre, heu de saber que ja està disponible a la Nintendo eShop, per un preu de 25 euros, que la veritat és que és una molt bona oferta. Aprofiteu perquè té una pinta increïble. Doncs sí, amics i amigues, no és cap sorpresa que la pirateria existeix i està present en totes les plataformes, i Nintendo tampoc se'n lliura. No obstant, per tal de combatre-la o, com a mínim, fer-ho més difícil per als que ho volen intentar, resulta que la companyia nipona va llançar, en algun moment indeterminat, una nova versió de la consola per tal de combatre aquestes males pràctiques. És aquesta la Switch Pro de la que tant hem sentit a parlar? Jo vull creure que sí i que parin els rumors d'una vegada. Com a mínim, el hardware és diferent a l'anterior, que ja és un petit canvi. Gent, que no faltin les notícies de Sunbreak. La mega expansió de Monster Hunter Rise està a la cantonada i aquest mes, durant el Capcom Showcase, vam poder-ne conèixer moltíssimes més coses. Només us diré que després de Nintendo Hype, Monster Hunter va ser el meu gran descobriment del 2021, i de ben segur que tard o d'hora em penso fer amb l'expansió i li fotré les seves bones 100 hores com a mínim. Jucarral de principi a final que val cada cèntim que costa, i compte que l'hem arribat a veure per sota dels 30 euros, una ganga. Per fi, ja han arribat! Són les fabuloses tortugues ninja, herois de mitja closca, sí senyors, amb molt mala llet, i ganes de repartir en el que promet ser un dels millors beat'em up de l'any. Després de la confirmació del mode per a 6 jugadors, el passat 16 de juny va arribar la versió digital d'aquest títol que de ben segur marcarà època. Si teniu 25 aurets que no sabeu què fer-ne, tireu-los a la cara de les tortugues ninja i vicieu com mai a un dels jocs més bonics que he vist aquest any. Salut i pizza! Quin mes de juny, mare de Déu senyor! Quin forat a la cartera! L'últim físic que he comprat, i el que ja li he fotut més de 40 hores, és el Mario Strikers Battle League Football, un joc que, si bé és una mica curt de contingut, a mi personalment m'està encantant, i l'equip de Nintendo Hype ho està petant a les lligues online.
Recordeu que al meu canal personal teniu multitud de vídeos provant-ne les configuracions, donant consells, trucs i més, i esperem que més aviat que tard n'arribi el DLC gratuït amb els 10 personatges que falten. Queda temps encara, però ja coneixem un parell de joietes que arribaran el pròxim mes d'octubre. Un d'ells serà gratuït i de moment no en sabem gran cosa, a part de que s'assembla molt al primer. Overwatch 2 arribarà el 4 d'octubre com a free-to-play, tal i com ha passat fa res amb el Fall Guys. Amb la tonteria està quedant un catàleg de free-to-play molt interessant, no creieu? Per altra banda, només 3 dies després, tindrem una de les redempcions més grans de la història dels videojocs. Sí senyors, No Man's Sky, el joc de Hello Games que va ser un desastre de sortida, però que és una meravella a dia d'avui, arribarà a Nintendo Switch d'aquí uns mesets. 6 anys d'actualitzacions posats en un cartutx i que s'anirà actualitzant, o això han dit els desenvolupadors. Sens dubte, una oportunitat genial de provar un joc diferent en mode portàtil i que segur que ens petarà el cap. Si fa un moment us parlava de l'octubre, només cal que retrocedim unes setmanetes per parlar d'un altre llançament que se'ns ha mostrat aquest mes de juny. Es tracta, aquest cop, d'una edició remasteritzada del clàssic Commandos 3, un joc d'estratègia centrat en la Segona Guerra Mundial i que arribarà en format físic i digital a la consola híbrida. Si us molen aquest tipus de joc, marqueu el calendari perquè no queda gaire. Ja gairebé m'havia oblidat d'aquesta joia, però ha sigut veure'n la portada i tornar a enamorar-me'n. El gènere Metroidvania és un dels que més m'agrada, i el proper 14 de juliol arriba ni més ni menys que el Fist, Forge in Shadow Torch, a la Nintendo Switch. Vull dir, heu vist alguna vegada un protagonista més carismàtic que un conill malcarat i amb un puny mecanitzat enorme? Perquè jo, sincerament, les puc comptar amb els dits d'una mà. Sobre el paper té molt bona pinta, només quedarà esperar que surti ben optimitzat i a un preu arregladet i ja el tindríem llest per comprar. De mica en mica van arribant jocassos a l'expansió de Nintendo Switch Online i aquest mes és el torn del Pokémon Snap original. Si sou amants de la fotografia, dels Pokémon o de les dues coses, segur que gaudireu molt veient-los en el seu hàbitat natural mentre intenteu aconseguir fer-los les fotos més guapes. A viciar! La idea d'un món obert amb el Sonic com a protagonista va arribar com un regal caigut del cel i era quelcom que ningú s'esperava, la veritat. Fa ben poquet en vam poder veure un gameplay i les opinions no podrien ser més diverses. Hi ha gent que el troba bonic, hi ha gent que el veu buit i mal fet, però sigui com sigui, encara queden uns mesos per a polir-lo i intentar treure un producte decent. A veure amb què ens sorprèn Sega aquesta vegada. A falta d'un autèntic Nintendo Direct on se'ns mostri xitxa bona i interessant, especialment respecte a Breath of the Wild 2, que ja va tocant, Nintendo ens ha trolejat amb l'anunci d'un Direct aquest mes de juny, però es tractava d'un Direct de Xenoblade Chronicles. Amb el Xeno 3 a punt de sortir, se'ns va mostrar un bon grapat d'informació nova, augmentant encara més, si és possible, el hype pel JRPG que tant ha encandilat a la comunitat. I vosaltres, li teniu ganes? Deixeu un comentari aquí sota si teniu pensat comprar-lo de sortida. Doncs sí, gent, no podíem acabar el mes sense un Nintendo Direct. Aquest cop ha sigut un Nintendo Direct Mini, ja sabeu, el Partner Showcase, on se'ns presenten alguns dels third party que arribaran a la consola híbrida. I aquesta vegada ens han anunciat els Persona 3, 4 i 5 per a Nintendo Switch i també el Nier Automata, així que compte. A més, se'ns n'han presentat molts d'altres, però això ho podreu veure ben aviat a YouTube, aquí al canal de Nintendo Hype, on pujarem el directe repujat, el directe que vam fer a Twitch, el repenjarem aquí al canal de YouTube de Nintendo Hype perquè podeu veure les reaccions, el tràiler en directe de tot el que es va presentar durant aquest esdeveniment. Així que res, d'aquí poquet el tindreu per aquí penjat ja. Aquest mes, la comunitat del doblatge, tant de cinema com de videojocs, està de dol. I és que ens ha deixat l'actor Jordi Varela, l'emblemàtica veu de, entre molts altres personatges, el professor Layton. Des de Nintendo Hype volem acomiadar-lo agraint-li la seva enorme tasca i la seva aportació al món dels videojocs i enviar escalf a la família i amics.
Sens dubte, una veu irrepetible i que trobarem a faltar. Això és tot per avui, espero que hagueu gaudit del repàs d'aquest mes i ens veiem ben aviat amb nou contingut. Vicieu fort, sigueu feliços i ànims amb la calor. Adeu! Sí, por algo dicen que el Molentari Express es un yate de lujo sobre raíles. ¡Este sofá es increíble! Luke recuerda que un caballero debe mantener siempre la compostura, esté donde esté.